1 de maig, una jornada de manifestacions pels drets del treballador. A més, en temps de crisi, un gran nombre de persones a l'atur, menor poder adquisitiu i una etapa de reformes i retallades, sense oblidar el context del passat 29 de març, dia de la vaga general. La manifestació ha tingut lloc aquest migdia a Sabadell i ha estat organitzada per sindicats i entitats de l'esquerra anticapitalista, a més de grups socials com el moviment estudiantil o la plataforma dels afectats per les hipoteques. Al punt de partida, Gran Via. Al voltant de 2.000 persones es manifestaven no només per la reivindicació laboral, sinó en contra de les retallades. També han donat suport als detinguts al dia de la vaga. Vaga! Vaga! Vaga general! Contra l'atur i la precarietat! Vaga! Vaga! Vaga general! Si no lucha, ¡Nadie te escucha! obrero si no lucha, ¡Nadie te escucha! obrero si no lucha. ¡Nadie te escucha! La manifestació ha continuat cap a l'Ajuntament per Tres Creus, pintades, cartells o pancartes com el que van penjar en un edifici en obres que reflecteixen el missatge a transmetre. Deixant l'Ajuntament i el carrer Gràcia, empresa en Quirze, on un grup de manifestants van tirar fem davant l'edifici del Gremi de Fabricants de Sabadell, a més de fer pintades de protesta a la seu de CiU i Unim. Des del carrer d'Enfont, passant pel carrer Escola Industrial i Calderón fins a arribar a la via Massaguer. Protestes, càntics i pintades en les principals sucursals bancàries. Protestes contra Felip Puig, la policia i reivindicacions socials que han marcat la tònica en el final de la marxa a l'encreuament de Vilarrúbies en el carrer Fravatge. La gent parada davant el punt final d'una manifestació pacífica. No és per cremar contenidors, sinó per assenyalar l'autèntica violència, els desnonaments, la pobresa, la gana. El missatge és que nosaltres, per echar para atrás tot el tema de recordes i l'atac que estem sofrint per part del govern espanyol i de la Generalitat, aquest és el camí, la lluita, solo la lluita dels treballadors poden echar para atrás aquestes mesures tan dramàtiques per a la classe treballadora i en su conjunto per a tots. Doncs que falta gent, s'hauria d'apuntar molta més gent, que és necessari degut de la vergonya, perquè és vergonyós. El que estem passant en aquest país és vergonyós. Llavors, evidentment, s'ha d'apuntar molta més gent.